Endevina, endevinalla, la classe d'audició i llenguatge de Paula. Is per Orient, i a tots ens enllumena. Sobre un portal es fica per enlluernar una mica. Què és? L'estrela de Nadal. Molt bé, xiquets i xiquetes. És un poble xicotet, on la gent és xicoteta. Xicotetes són les cases i també ho són les bèsties. També els arbres són xicotets, però no la gent que ho va veure. Què és? Els carrers i els balcons, plens de llums i colors. M'agrada el Nadal, un pessebre com cal, pastorets i... El Betlem, molt bé! fora el foc. Del Pol Nord en ell ve, sempre del fred, el Pare Noel, fins que al Nadal carrega allí els regals. Què és? Amb el dit, bon Nadal i un desig. Vull un tall de torró pel pastor rovelló i El trineu, molt bé! Vull un somni d'anell. Escrita o dibuixada, als Reis d'Orient ha de ser enviada. Què és? Fent de manco un instant. Vull pujar dalt del La carta, molt bé! amb l'estel fins a Estella d'Or. Tot vestit de color verd i amb una estrela per barret. Enllumen el Nadal amb llums, boles i regals. Què sóc? Un dibuix d'aquest món sense mals ni canó. L'arbre de Nadal, molt bé! Faig petons i regals. Has portat molt bé? A casa teu entrarem i 3 regals et portarem. Qui som? Els Reis Mags, els Reis d'Orient, molt bé! Estic ben embolicat amb una targeta i un llaç, esperant impacient el moment que algú m'òbriga i estiga content. Què sóc? Cançons fora el foc. Els regals. Sobre les meues xepes vaig portar als Reis d'Orient sense beure quasi aigua a tots els llocs els duré. Qui sóc? El camell, molt bé! L'últim dia de l'any no ens podem oblidar, perquè a les 12 en punt un bon grapat haurem de menjar. Què som? Faig petons i regals als carrers i als balcons, plens de llums i colors. El raïm. M'agrada el Nadal, un pessebre com cal, pastorets i tu. Espero que vos hagi agradat i fins a la propera, xiquets i xiquetes!